Avui parlem de temes digestius, perquè de vegades no és tant el que mengem, que pot ser molt saludable, sinó que és com està cuinat, com està preparat, com ho mengem, amb quina freqüència. Hi ha aliments que al nostre estómac, si està en bones condicions, es digereixen molt bé, però també hi ha aliments que quan estem, pel que sigui, amb l'estómac malament, sigui per presa de medicaments o sigui per algun problema que puguem tenir, hem de vigilar molt quin tipus i de quina manera prenem els aliments. I avui el que venim és una miqueta a explicar quins són els aliments més interessants i de quines són les coccions, també.